Butsul UCM. Dins aquesta capsule, vas aprendre a descompondre rapidament una fracció. Per descompondre una fracció, suffis de trobar quantes gateus entiers hi ha dins la fracció. Prenem com exemple la fracció 7 quarts. Si la representem, nous cal dissenyar mai d'una tarta. Nous cal retallar cada tarta en 4. Enfi, nous cal prendre 7 parts de tarta. Baqui nostra fracció 7 quarts dissenyada. En tot per aquella fracció avem pres una unitat, és a dir una tarta completa, et puis 3 parts sus 4 que hi havia dins la segunda tarta. Totes les altres tartes serveixen a res. Per trobar aquella responsa sen dissenyar tots temps, hi ha una tècnica plus simple et plus rapide, a condició de conèixer correctament les taules. És la divisió. En besant la fracció 7 quarts, nous podem demandar dins 7 quantes cop 4. De cap, sabem que la responsa és un cop. Et puis, nous cal cercar el reste. Dins aquella divisió, dins 7 quantes cop 4, sabem que resta 3. Una fracció és un partatge. Partatjam de tartes, de cucús o altra causa. Una divisió és també un partatge, de col·leccions de bombons, de pepitos et tot això. Donc, una fracció et una divisió és parier. Baqui quelques exemples per comprendre millor. La fracció 16 sus 3, l'on pot se demandar dins 16 quantes cop 3. Cercam dins la taula de 3 et trobam que fa 5 et que resta 1. Per la fracció 25 sus 6, nous podem demandar dins 25 quantes cop 6. Cercam dins la taula de 6 et trobam 4, puis resta 1 per arribar a 25. D'altres exemples amb la taula de 10, dins 16 quantes cop 10. Fa 1 et resta 6. Et amb la taula de 100, dins 235 quantes cop 100. Fa 12 et resta 35 per arribar a 235. Baqui l'UCM. A plus tard.